Els concerts de Judith Niederman i els Catarres han estat dos dels actes més participats de la Festa Major de Calaf. Del divendres 31 d'agost al dilluns 3 de setembre, el municipi ha acollit una trentena d'actes com sardanes, cercavila, ball, misses, esports, fira d'artesans i correfoc, entre d'altres. El primer dia de la Festa Major de Calaf és quan s'ha fet el pregó a la plaça dels Arbres amb l'actuació de Judith Niederman, acte seguit. Després de la Festa Major, Calaf ja prepara la Fira Agro Alta Segarra per aquest divendres i dissabte, 7 i 8 de setembre.